Nosaltres coneixem el món en 3 dimensions espacials: altura, grossor i profunditat. Però com seria el món amb 4 dimensions? Ei, molt bon dia, invocadors de l'esquerda. I sí, avui us vinc a parlar de la 4ª dimensió de les coses. Això que esteu veient, suposo que per aquí o per allà, és un tesseracte, és un cub, seria la variant del cub a la 4ª dimensió. Però perquè puguem entendre primer què és això de la 4ª dimensió, hem d'entendre primer les 3 primeres. Un punt és la primera dimensió, la dimensió 0. No té ni amplada, ni altura, ni profunditat, ni res per l'estil. Un punt està només allà i no hi ha res més. Per tant, no necessitem cap dada per identificar-lo. La recta és la primera dimensió. Té infinits punts i només necessitem un sol número per identificar en quin punt està. Però si en aquesta recta li fem una altra recta perpendicular, ens queda un pla, un espai de 2 dimensions. I per poder definir aquest espai de 2 dimensions necessitem 2 coordenades. I si en aquest pla li fem una altra recta perpendicular, tindrem un espai de 3 dimensions. I com hem anat dient, un espai de 3 dimensions necessitarem 3 números per definir-lo. L'altura que es troba, el grossor que es troba i la profunditat en la que es troba. Però llavors, on està la 4ª dimensió? Seguint aquesta lògica, hauríem de crear una altra línia perpendicular, però apuntant cap a on? I aquí tenim el problema, i és que nosaltres, els humans, només percebim en 3 dimensions. I per entendre com podria ser aquesta 4ª dimensió, us parlaré de Flatland. No estic parlant de la Terra plana. Teniu els 2 vídeos per allà dalt. Flatland és una història fictícia, sobre un món pla. En aquest món pla hi habiten éssers que també són plans, com podrien ser quadrats, triangles, cercles, etc. I viuen la seva vida plana en el seu món pla. Tenen amplada, tenen llargada, però no tenen alçada. I no tenen cap manera d'imaginar-se l'altura, no poden ni tan sols apuntar cap a on seria. Llavors, com els hi podríem explicar a aquests éssers què és l'altura, què és aquesta tercera dimensió? Com li expliquem a un quadrat què és un cub? A nosaltres, els éssers que vivim en 3 dimensions, ens sembla obvi, però ens passa exactament el mateix amb la 4ª dimensió. Podem entendre l'alçada, podem entendre la llargada, podem entendre l'altura, però no tenim ni nom per expressar aquesta 4ª dimensió. Llavors, com podem entendre aquests objectes en 4 dimensions? Per fer-ho, els intentarem explicar a aquests éssers de Flatland què és un cub. Un punt hem dit que era la dimensió 0. Si agafem 2 punts i els unim, creem un segment, una recta, que és, per tant, la dimensió 1. Si agafem 2 d'aquests segments i els unim, formem un quadrat. Em sembla que ja ho aneu entenent. Per tant, si volem formar un cub, el que farem serà agafar 2 d'aquests quadrats i unir-los. Perfecte, genial. Llavors, per formar la 4ª dimensió, què hem de fer? Hem d'agafar 2 cubs i unir-los. Exacte, i en aquesta forma geomètrica li diem tesseracte, que vindria a ser el cub, però de la 4ª dimensió. Però tot i així, costa molt d'imaginar. Per tant, ho farem més fàcil. En el món pla hi ha diverses maneres de representar un cub. I això potser ens pot donar una idea de com podem representar el tesseracte en la nostra dimensió, la tercera. La primera manera seria agafar un cub i tallar-lo per una cara, de manera que estarem veient un quadrat. I podem ajuntar en la nostra ment totes aquestes cares i tractar d'imaginar com seria la forma geomètrica sencera. En el cas de la 4ª dimensió podem fer el mateix. Aquesta és la representació del tesseracte vista per capes, però per capes de 3 dimensions. Una altra manera de representar un cub és com quan intentem fer un cub de paper. Seria desplegar-lo i representar per quins llocs s'haurien d'unir cada una de les cares. De la mateixa manera podem fer un motlle amb 3 dimensions de lo que seria el tesseracte i intentar indicar per on s'uneixen. I una altra manera seria de la mateixa manera que nosaltres representem la profunditat en 2 dimensions, com aquesta. Vosaltres m'esteu veient en 2 dimensions. Es veu molt bé la profunditat. No veieu que la paret la tingui aquí, veieu que està una mica lluny. Si vosaltres dibuixeu un cub en un paper, el dibuixarem de manera que algunes línies no seran
perpendiculars ni de la mateixa llargada que les altres. Les dibuixem així perquè ens facin l'efecte òptic de la profunditat i així poder veure en 3 dimensions amb un paper de 2. Però en el moment en què representem un objecte de 3 dimensions en un paper ens crea un problema, i és que només podem dibuixar-lo des d'un punt de vista, des d'una cara, i ens podríem pensar que això no és el mateix que és això o no és el mateix que és això. Ens podríem arribar a confondre. I és que podem fer el mateix amb el tesseracte, podem projectar-lo en 3 dimensions i fer-lo rotar per veure totes les cares, però és que ni ens les podem imaginar. Sembla que s'estigui deformant, però en realitat no és així. I és que, igual que la versió del quadrat és el cub en 3 dimensions i que la versió del triangle és la piràmide, en les 4 dimensions ens passa exactament el mateix. No només hi ha el tesseracte, sinó que hi ha moltíssimes més formes geomètriques i inclús n'hi ha que no es poden expressar en la nostra dimensió, que només es poden expressar en la quarta. I si les 4 dimensions ja ens han fet agafar mal de cap només imaginant-nos-les, no ens volem ni imaginar que en algunes versions científiques de la teoria de cordes parlen de les 9 dimensions. Però això crec que ho deixarem per un altre vídeo millor. Espero que us hagi agradat, espero que hagueu après una cosa nova avui, que no sapiguéssiu això de les 4 dimensions, que jo trobo super interessant. Deixeu-me als comentaris què tal us ha semblat, que tinc ganes de llegir-vos, i ens veiem al pròxim vídeo.